El valor dels premis bàsicament resideix en la quantitat de gent que participa en aquests premis. Penseu que la Fundació... Bueno, els Premis Sambori van néixer en el 1999 i la Fundació Sambori va néixer en el 2004. Però bé, això va ser un somni d'un company nostre d'Escola Valenciana, de Josep Xaqués, que va ser el primer president. Jo recordo perfectament com una vesprada en Benifaió van fer unes hipotètiques bases per a un hipotètic concurs que tots pensaven que no arribaria enlloc, un concurs en València en aquella època no tenia cap sentit, però nosaltres volíem oferir això a la nostra gent, a la gent que estudia, però no sols a les escoles, perquè pensem que l'educació és una educació d'una formació continuada. Aleshores hem anat fent i ampliant. Per a nosaltres el valor del Sambori resideix en que és el premi més gran amb més participació de tota Europa, que és l'únic premi que tenim realment en aquestes característiques en el nostre territori i sobretot el que ens val són les històries. Vull dir, la nostra casa, la casa del Sambori, es va nodrint d'històries fantàstiques del que pot ser un molt millor i això per a nosaltres és una satisfacció importantíssima. És el que ens fa valdre a nosaltres realment.